Deixem el joc aquest i anem al joc aquest altre. Mon oncle és una novel·la, una de les vàries que has fet, em sembla que és la tercera. És una novel·la que d'entrada ja sorprèn perquè només la fulleges i dius aquest home no sap tantes paraules que sap, no sap l'ús d'una cosa anomenada punt i a part. Ni un punt i a part. No, tot seguit. Però, en seguit. canvi, et poses a llegir i dius, mira, es va llegint bé. No necessites el punt i a part per respirar. A veure, va ser una cosa allò volguda i potser una mica provocativa en una època en què justament es parla d'allò de poder llegir amb molta facilitat i per tant amb ratlla molt curta, però vaig treballar el paràgraf. Per entendre'ns em vaig trobar còmode fent seccions, els capítols són molt curts, i llavors a cada capítol el diàleg està introduït dins del propi paràgraf i em vaig trobar còmode i ja no vaig dir, doncs cap punt i a part en tota la novel·la, no? I són pans de text, així. Pans. Són pans, ben bé. Aquí dintre, que parles de mon oncle, en realitat dels teus dos oncles, que també sembla que són dos oncles autèntics. Un que és o era cartoix, monjo, i un altre mariner, que a més aquest mariner té un animal d'aquests que podria sortir aquí, una carpa anomenada Juanita, en el llibre es diu Isidora, que és una carpa única en el món, perquè veu en porró. Sí, la carpa Juanita de Vilanova i la Geltrú, mítica, perquè mengen cullera i beuen porró. Bé, treu el caparró, diguéssim, de l'aigua i en pren. És a dir, és una novel·la familiar, una novel·la de la teva família. Tot el que es diu aquí és, si fa no fa, autèntic, dintre de les llicències que es permet un escriptor. Home, jo em vaig trobar escrivint, diguéssim, una història sobre llenguatge, sobre coses que a mi m'interessen, però em vaig començar a trobar amb detalls autobiogràfics, allò de recuperació del passat, dels records, i vaig acabar jugant, d'una manera molt conscient, a agafar tota una sèrie d'elements absolutament contextualitzats, reals, viscuts, familiars, al servei d'una ficció absolutament falsa, és a dir, amb un misteri d'un manuscrit perdut i una gitana que manté el misteri, tot plegat, no? Per tant, no és ben bé el que seria, ni ha volgut ser, una novel·la autobiogràfica, però sí que vaig arribar a l'extrem de només escriure sobre coses que havia viscut personalment. I el mon oncle aquest, a més, és una cosa que és un dels enigmes del món, la fórmula d'aquest licor prodigiós anomenat Chartres. És que, clar, jo de petit anava allà, aquí a la Cartoixa Montalegre, que per cert, ells, els monjos, van llegir la novel·la i es van sentir una mica ferits en la seva intimitat, perquè són molt gelosos de la cosa de la clausura, diguéssim. Doncs clar, va haver-hi un conflicte d'intimitats, perquè és la meva intimitat també, vull dir, és la meva infantesa, anant allà 2 cops l'any, perquè només pots anar-hi 2 a l'any, ara pot ser una mica més laxa, però en principi era molt estricte, a veure un oncle, un germà de ma mare, el qual sempre veia dins d'una túnica blanca. Ell sortia, mon pare i jo podíem entrar dins del monestir perquè érem homes, i ma mare i mon àvia s'havien de quedar fora, el que haurien donat per tenir un forat i veure-ho, perquè eren dones, i això es manté encara avui. I esclar, allà fora, entre les coses estranyes, perquè realment els ulls d'un nen, que era la meva mirada i és el que he intentat reproduir des de la novel·la, tot plegat és molt estrafolari, doncs hi havia uns licors grocs i verds que a mi em deien no em prenguis d'això, que és molt fort, i que jo veia que mon àvia, allò, havent dinat, fotia la copeta i tot plegat, no? I això després vaig anar veient que era una cosa que es diu Chartres i que ells tenien uns fulletons molt kitsch, però molt divertits, en el qual es deia que allò té una fórmula secreta, que és veritat, que conté més de 100 herbes diferents tretes dels Alps i amb aquella fórmula semblava la fórmula de Coca-Cola feta licor, diguéssim. Que hi hagin secrets és una cosa importantíssima encara, perquè sembla que els únics secrets que hi havia eren els del CSIC, que ens han donat a parlar molt, però que hi hagin encara cosetes petites que diguin és que la fórmula és secreta, no la podem dir. Gràcies, Màrius, gràcies per saber que darrere de tota la literatura sempre hi ha una cosa petita, de vegades insignificant i bonica, que és la paraula. Molt bé, gràcies. Cuida-la.